la llum va decaure. Us ho vinc a dir perquè cantaven els que arreplegaven la neu. N'hi ha una dita popular que diu que la neu s'arreplega quan es veu i xafigaven la neu. Jo vaig estar este hivern al museu de Benissoda, que així a la vall diguem Benissoda, i vaig veure la massa de xafar la neu, i anaven xafant, anaven posant la neu i anaven xafant-la perquè es convertirà al gel. I cantaven les cançons. També contaven que, com en aquell entorn no existien botes ni existien res de plàstic, es posaven a les canelles i als peus, es posaven peix de cordet, però es cremaven igual. Era un desastre, la veritat, tot misèria. I encara tenien ganes de cantar. I al ritme de la xafada de la neu anaven cantant. Les xiques del Cogulló totes pixen per igual, però n'hi ha una palomina que pixa un poc més alt. Ai, mare, vull pescar novio, siga com siga el peixet, perquè tinc una coseta que em pica en cap moment. Todas las mujeres llevan debajo del delantal una boquita sin dientes que mosega y no fa mal. Ara ja se pot parlar. Bueno, doncs anem a deixar este segon sistema, este sistema obert que no funciona per cançons, són cants i no serà l'estrofa, tornada, puente, la intro, i anem a canviar aquest tancat, aquest sistema tonal, aquest sistema que ens ve d'herència europea, i la gran icona són els romanços. Home romancer? Gos i malfaener. Protoperiodisme, les notícies no hi havia diari, no hi havia ràdio, ni MP3, ni blogs, ni hi havia res de res, vull dir res, Com funcionaven? Mitjançant, ni la web, ni res, ni llum, ni xer, res de res, no tenien ni event xer, res, un desastre. Quina misèria. Funcionaven, corrien mitjançant els romanços. No són res. Que és que tampoc són exactament cançons, són bastides musicals que se fan per allargar text. I així estem esta nit, i botifarra que no em deixa viure. I això seria la intro. I estem semblant que la web està complint anys i estem en Otos, i ara estem en el corral, i hi ha dos cabassos que, si no m'equivoque, se diuen sàries, i una pala que sembla que gasten per arròs. Ja ho ha tancat i tornaria a unir. I el rotllo, para-pito-pal, i vas llargant text i text. És una estratègia d'una bastida musical que te permet llargar text. I vaig a deixar de llargar ja, si no me deixarà vindre el fallo este. Anem a agarrar un que jo li tinc una mania que no el puc veure, i si trobara, vale, mira, he trobat mig guió. Un menda que li diuen el hereu Riera. I que cançó més sensible i que cançó més bonica, xau malparit. Diu que la nòvia estava a morir-se i el fill de la grandíssima no sé què estava a la plaça ballant. Ja m'explicaràs la sensibilitat de l'assumpte. Un criminal, que diuen, un criminal. Sí, i en cas posa tonto, saps? Ve la xicona i li diu, no plores Riera, que no pots plorar, que tinc una germana i te pots casar, i aquell, jo no vull casar-me, mala puta, que te vas a morir, no volia casar-me amb tu. Canta-lo, i que si no m'entrarem. Riera no puc, tinc un poquet Canta-lo, i no m'ho l'explico a les persones. I aquesta la història del Riera, que me cau com... Ai, Pepe, que falta vos fas. Va, tira-li. I a la plaça nova hi havia un ball. Ai, va Riera, i va ballar. Riera, no balles, que no pots ballar. Que a la teua novia van a congregar.
bengala y sombrero en mar. Perdonen, senyores, que no puc ballar, que a la meua noia, que a la meua noia van a combregar. Entra en casa Cecília i es posa a plorar. Diu, a bones hores vas. Maniós. No plores, riera, que no pots plorar. Tinc una germana i te'n pots quedar. Jo no vull germanes, jo no vull germanes, ni tampoc germans. Amb tu que em casava, ja no em puc casar. Casava i casara, Seria hora ja. lo que em regalares a la caixa està. Orella als agulles, anells i collar, fins al cementeri, fins al cementeri la va acompanyar i em deixar en terra, ella va besar. Que bonica. Bonica és molt bona. Aquesta és la versió valenciana de l'Hereu Riera, que de cada territori li canvia la melodia. El Principat és una altra melodia, les Illes és una altra, i més o menys els dos tres venen a contar la mateixa història. Romanços de mil formes i de mil... Ah, hombre, homenatge al germà de Joe Cocker, Albert Cocker. Vosaltres voleu que no té trellat? Vosaltres voleu que no té trellat? Però tot em fa igual. Crec que dels més estesos, rara és la comarca que no tinga la seva versió d'Albert Cocker, que més o menys venen Romans a... d'Albert Cocker. Vosaltres sabeu què li va passar al De seu? fet, en el Mans el gastàrem per introducció del romanç de quan vam fer el Mansa. Bueno, toca I van una anar ara. caguetes 4 o 5 No dies. calla, no calla. Uac! El tio Agostino contava... El tio Agostino contava que ell se n'anava a caçar lleons a Austràlia. Però a Austràlia, no havia sigut mai de la Llosa, no havia sigut mai de la Llosa, però ell dia que se n'anava a caçar lleons. Però un dia diu, un dia no volia caçar lleons, me'n vaig anar a caçar ciervos. Diu, i estava jo per allí, per la selva, i me veig uns ciervos. I tira mà, i no portava cartutxos a l'escopeta, però portava un albercoc de la galta roja en la butxaca. Enmig de l'albercoc i agarra el pinyol i el posa dins de l'escopeta i el ciervo, bim, li pega i el ciervo arrea. Che, al cap de 2 o 3 anys torne i veig el mateix ciervo i li havien eixit 2 rames d'albercoquer. Bueno, el que estava dient Miquel és el romanç de l'Albercoquer. A Sorita, quan vaig estar a Sorita, una xica va vindre i va dir m'agrada saber un romanç, el romanç de l'Albercoquer. El que passa que la cultura popular, com no sabem, jo em poso en el tema, com no sabem de música, cada un el fem a una manera. Este me'l va ensenyar la tia Tere, i ell no ho va dir. Però ho cantaven els seguets o les seguetes, però gràcies a les dones s'ha pogut conservar totes aquestes cançons perquè ho cantaven en els magasins. La tia Tere... Cançons de magasin. I la tia Tere diu que els amos, imagineu-se, a les 4 de l'esprat del mes d'agost, allí tisorant raïm, doncs imagineu-se, per morir-se, diu els amos volia que cantaren, perquè algunes feia el testament, pegaven alguna mecànica, anaven cantant els romanços. I este és el romanç de l'Albercoquer. I diu... Era un senyoret allá en l'horto, pa regal de sa casa un albercoquer, doble d'albercocs, xicotes madures i algun gros, per por a una feta, carrega portava l'escopeta, molt ben preparat, per si algú s'acostava, cuidar-li el cap, els amics que s'enteren de falsa manya, un ninot li preparen de roba i palla,
molt ben preparat, i li deixen l'arbre penjat perquè es menetjarà. La tia Tere quan te'l canta diu: i el fulano de lluny el divisarà, el fulano que el veu allarga el pas i li diu: sot un ante, tu ahí què fas? Millor soc gandul, si no vols que el fora del cul, millor deshonrat, si no vols que el fora del cap, com a sabut l'hora de vindre a omplir-te la barjola de la fruita bona que guardava pa la meua dona, i en gran interès que guardava pa l'amo el senyoret. A l'instant que el va veure li fot un tir i als seus peus li va caure aquell pernil. Ell que se'l va veure al momentet amolla a córrer. Quan arriba a casa sa muller li diu: xico, què el passa? Fas cara de groc, que ara acaba de fer una mort. En l'albercoquer el pillastre s'omplia el celler de la fruita bona que guardava pa la meua dona, i en gran interès que guardava pa l'amo el senyoret. Li diu a sa muller: veges a on m'amagues, pronte vindrà la ronda, també l'alcalde que s'emporta lligat a dormir a la presó tancat. Pensa sa muller d'amagar-lo dins d'un gran femer, tan a dins estava que de l'olor del penso ofegava. Li destapa el cap i li deixa en un cabàs tapat pa que respirara i per i no n'hi haguera que s'ofegarà. Pensa sa muller el que faria, pensa anar-se'n al poble a veure què sentia, i a no sentir res pensa anar-se'n a l'albercoquer a veure aquella mort, i al moment es repara que era un ninot. Se'n va sa muller treta al femer i li diu al seu home: isfemeter, que vas fer gran hassanya, has mort un ninot de roba i palla, tot ple de sangries, i va anar de caguetes 15 o 20 dies. d'un romanç. Sempre ha fet una intro, després a voltes s'ha fet una tirada, dos tirades, la mateixa, l'ha tancat, tornat a tancar... Diu, si sale con barba San Antonio, si no, por esa acusación. Complicamos la vida. Romanços de 1.000, 2.000 i 3.000 intencions, formes, maneres, un humorístic, a veure com s'enfada. Ahí en Castelló no tenien patronatge per així a veure. Patronatge, mentira. Ahí no tenien res, en Castelló. I sé que va dir-vos ara és el patró dels borratxos de Sant Rorro, i és el patró en Gatxella, Blobeja, Navarrés, que és amical concret de Jarafel, Serra, Teresa, el Puerto, la Marquesa, Beneixida, Alcántara, Càrcer, les quatre províncies de Granota, de Manuel, Torreta, de Sant Heleno, Vall d'Altosalet, Perfull, Almorat, la Pobla, Sant Joanet, esta botella de vi, te vivite, tapitapó, Sant Rorro, patró d'Alcántara. Sant Rorro. Ara que te'l vaig a fer en castellonero, veuràs ara. I anar i tornar, veuràs. Sabeu, com parlem de Castelló, anar i tornar i estava un ofegat i diu que s'ofegue, i es va ofegar. La història d'un Sant Baró, que aniria un poc per seguidilles. I és Sant Rorro el més lluït, i és el Sant més fins allò, que per a pagar mitjeta mai m'ha sigut bé. Guaiat se'n fer el més febrer i augmentava l'emoció. No podia passar dia sense entendre allà on era.
valors, els amics l'acompanyaren, com tots volien portar-lo a l'últim cel, y adiós error, que mai més queda con el salut als borratxos i no pregaven. El tio Agostino, a banda de lo de l'Albercoc, li agradava el traguet. Un dia diu que el pet que portava era tan gran, diu que estava sentadet al portalet d'una casa i passa un amic i li diu: Agostino, què el passa? Diu, no em passa res. El pet que porta és tan gran, diu que totes les cases del poble estan pegant-me voltes. Diu, i estic esperant a que passi la meua per entrar-me. Se'n va al casino a fer-se un cuarto de vi. Un cuarto de vi, doncs era un cuarto de vi. Un cuarto de vi, Se'n va a fer-se un cuarto de vi i se senta allí davant de la barra i l'home estava fent-se el cuarto de vi. I en això que arriben els amics del tio Agostino, que també els agradava el traguet. I agarren un pet com un xurro. I això ja no s'aclarien. La tia Tere, quan me'l conta, diu: el tio Agostino estava bufat, diu, però se'n recordava que el primer cuarto no l'havia pagat. I va rear per no pagar, però el cambrer, l'amo, el va filar. I quan arriba al mes de la plaça, així que ja em pleguen en un pet com un xurro, diu que li diu el cambrer: Agostino, ¿y el cuarto? I el tio Agostino ens dirà, diu, el cuarto honraràs a tu padre i a tu Anem a fer això que diem d'unes salvades, ¿vale? Unes salvades i les anem a barrejar en unes salvades de l'Horta, de la meva comarca. Tu no fas això? Estem un poquet en casa. Ah, sí. En casa. Així estem en seca. En casa, en casa. En casa. Casa de casa. Un poema del tio Vicent, Andrés Estellés. El poeta del poble, Oco. Possiblement el millor poeta que han donat aquestes terres. Si algú me d'un paper jo ho firmaria. La mort petita. I si trobara la part doncs ja seria per morir-se. Ah, sí està. A sol culpable és Pauet, és Pauet alabat, que té la culpa d'això. Un altre pàcaro, fent la cara de bubu que fa. El pàcaro és una cara de bon xiquet, sí, té cara de bon xiquet de no haver trencat un plat, saps? Però en l'època anterior va ser l'únic que tingué nassos de, no sé si s'aixuava com de 4 a 6.000 euros li costava la broma. S'agarrà al Palau de la Música, pagar el que li demanaren i omplir el Palau de la Música. De l'Alexia, el primer, i al final li vaig dir bé. No som res. Anàvem en una manifestació d'estes que s'armaven i tal, i anàvem xerrant els dos, i anàvem contant-nos, dic, Pauet, no estàs bé del cap, tio, a què te vas? I anàvem quedant-se darrere, dic, tio, nos van anafrar, tira pa acabant, i tiràvem pa acabant, i tornàvem darrere. I sí, i això m'ho passà i diu, parlen... Joan, tinc que parlar en solució, jo dono llengua, per sopar. Però mi saps com ho explica? Estava esplayant. Sí, si mos tocarà aquí, no, mos arribarem. Ah, no es pot explicar com el Pauet i ja està. Sí, xerra més que tomaca. Em passa la lletra i diu, compta, perquè li ho cantara en d'allò, i dic, tio, deixa-me-la i en volta de contar-lo la cante, i mira, hi va néixer l'invent este, i ahí estem tirant. I diu...
del corral i del carrer, ai del corral i del carrer. De la llimera i la parra, de la llimera i la parra, i de la flor del taronter. Entre Paiporta, Catarroja i Sedaví s'enxuntaren aquests pobles per a matar un ratolí. De Catarroja, Aigua Roja, Molí sense Forment, a buscar les xiques guapes, al cas de Miquel Xil. Diuen que el satirí ni a migdia, ni per la nit, ni a mig matí, ni a hora de dinar, ni a hora de sopar, ni de berenar, pep o pifarra. Unes nadalenques, si m'on anem? Els de tu vull dir. Unes nadalenques, si voleu prendre nota. En el tema del Nadal hi ha dos tipus dos gèneres fonamentals, no? Un són les nadalenques, com la Virgen Maria, el Niño Jesús, el bou i la... La Virgen, aquí me le decía que en el portal de Belén, la Virgen María, el Niño Jesús, San José y el ángel. Y un ángel bajó del cielo, en una reca se posó. Había una mujer, la mujer le dijo, ángel, baja, y el ángel bajó.